L'estiu ja està ací i amb ell arriben les últimes tendències en moda, unes tendències que podràs trobar en Marguemar. Moda i complements en un establiment amb una filosofia clara, la renovació, tancar etapes per a començar altres noves. Una declaració d'intencions que va de la mà amb el moment que estem vivint. Marguemar surt de la necessitat d'un canvi i renovació personal. La meva experiència prèvia laboral i els meus estudis no han estat encaminats en la moda, però ha sigut sempre un món en el que m'he sentit molt còmoda i que m'apassiona. El que són les sigles d'aquesta tenda és el meu propi nom. Són les 3 primeres lletres del meu nom i dels meus cognoms, Marta Guerola Martínez. Les peces de lli o els colors caldera són alguns dels protagonistes d'aquesta nova temporada que podràs trobar en Marguemar, on el natural destaca per si mateix, amb estils per a totes les edats i totes les ocasions. A dia d'avui, Marguemar és una tenda multimarca. Les marques que podeu trobar ací a la tenda són Mason Hotel. Mason Hotel té una línia bohèmia, una línia que pot utilitzar-se tant de dia com de nit. Informal, però elegant. A més, tenim la marca Designers, que per a mi és una marca molt peculiar, perquè darrere de cada col·lecció conta una història i són prendes molt sofisticades que a més criden molt l'atenció de la gent. Una altra de les marques que podeu trobar a la nostra tenda és SOS, juga amb els bàsics de sempre i és el que la part de la societat femenina busca per al seu dia a dia. Una altra de les marques que podeu trobar a la nostra tenda és Sophie & Lou, que jo catalogue com el caramelet d'aquesta tenda. Sophie & Lou és una marca sofisticada i elegant que està més enfocada a la línia d'events. 2 peces que després de l'event, per exemple, poden gastar el pantaló amb una camiseta de cotó o una simple blusa o la blazer amb un jean, unes sandàlies i a l'època de la tardor amb un estileto. Per a aquest nou projecte compte amb l'ajuda de Carmela. Ella ha estat sempre en el sector de la moda, com molts ontinyentins la coneixen, i la veritat és que és un recolzament molt gran per a mi saber que tinc una persona entesa en aquest sector i que em presta la seva ajuda dia a dia. Como tendencia, hablaros de este tipo de faldas. Son largas, tobilleras, tienen el hilo dorado que las hace muy especiales, la verdad. Contamos también con shorts, con una mezcla de lino que aporta muchísima frescura. Los podemos combinar con la blusa del mismo tejido y color, como podemos combinarlo con otro tipo de camisa, como es esta, por ejemplo, con unos bordados monísimos. Otro de los conceptos de short podría ser multirrayas, tejido muy fresquito también de lino, que queda espectacular con el caftán a conjunto. Es muy versátil porque lo podemos utilizar también tanto como con una camiseta blanca como con una blusita con bordados. Entonces nos quedaría un conjunto espectacular. També tenim la part de complements i bisuteria. SOS compta amb una part que són els bolsos, els fulars i una bisuteria així més de portar molt dia a dia, però la més especial que tenim és la Bani. La Bani és una marca molt fina, de complements i molt elegant. Marguemar és sentir-se natural, fluir amb el moviment i pujar-se'n a la cresta de l'ona. I tu, et sents Marguemar?